és l'únic tren costaner amb penya-segats de la província de València. S'hi accedeix a través d'un xicotet camí des de l'ermita dels Navarrejos. Veieu? Això és el xicotet camí que està ahí, així. Ara veurem l'ermita dels Navarrejos, veieu? Ahí està el far. Veieu? Això és el mirador del far, que es diu. Això és l'ermita dels Navarrejos, que estàvem contant, veieu? Per este camí es puja, dic jo, el mirador. Ja anem al Cove del Dragut.